Renfe, un tren de valors, patrocina Tinc un dubte. Clara, jo sóc el teu pare. Ostres, però què fas? Mira, m'he fet amb el casc de Darth Vader, el real, el del rodatge. Amb què t'has fet? No sabia que tinguessis gustos tan estranys. Sí, he de reconèixer que sóc un seguidor de la Guerra de les Galàxies. No, si això no em sorprèn. Ja fa per tu. Però crec que em sorprendries més si t'haguessis fet amb la Natalie Portman, per exemple. Au, com si la pogués comprar. Comprar-la i ara. Fixa-t'hi. No és el mateix comprar o aconseguir alguna cosa que fer-se amb, que vol dir relacionar-se, avenir-se o connectar amb algú. Ei, sí, però jo he sentit moltes vegades a la tele el Barça s'ha tornat a fer amb la victòria. La victòria? I aquesta qui és? El correcte seria dir que el Barça ha guanyat o bé ha aconseguit la victòria. Ja ho he entès. El Barça guanya partits i jo no em faré mai amb la Natalie Portman. Ho has entès molt bé. Però estàs segur que el casc és del rodatge? Què vols que et digui? Ah, no? Creus que m'han enganyat? Ei, Clara, que la força t'acompanyi. Fer-se amb significa relacionar-se o avenir-se. No pas guanyar, aconseguir o adquirir.